Hola a tothom! En aquest videotutorial veurem com després de farcir de materials i de tasques avaluables al nostre alumnat podem tenir el recull de totes les seves qualificacions. Per fer-ho, dintre del nostre Classroom, anirem a la secció de notes i podrem veure totes aquelles tasques que s'han fet. Fixeu-vos la importància que té el tornar la feina a l'alumnat. Aquesta feina ja s'ha enviat i, per tant, està dintre del qualificador. Tant el professor com l'alumne ho veuen. Però aquesta exemple de test, per exemple, no s'ha tornat. Si li posem la qualificació, es deixa com a esborrany i recordo que podem tornar aquesta tasca individual o fins i tot podem enviar-ho tot des de la mateixa tasca, des d'aquesta secció de notes. La veritat és que és molt eficient. Com a novetat, Google Classroom ara el que permet és que podem posar nota a totes les tasques d'una sola vegada. Per exemple, podem posar-li un 0, d'acord? Podem substituir les notes existents o tornar automàticament després de posar notes, que és, la veritat, força interessant. Llavors, tornem a aquestes notes i veurem com s'ha posat. El sistema ja ens marca que ens ha lliurat, que ha sigut una qualificació que nosaltres li hem posat arbitràriament. Això de posar una nota podem anar una a una o podem anar a la rodeta de configuració on podrem veure en la secció de qualificació aquesta opció de posar una nota provisional per les tasques no entregades. Si ho habilitem, podem posar-li un 0, podem posar-li la nota, un tant per cent. Fixeu-vos que està marcat en tant per cent. A part d'això, en aquesta secció de configuració de la classe, per les tasques no entregades encara, també tenim el càlcul de notes, que veurem a posteriori com canviar sense una nota global a les diferents opcions i com generar diferents categories per tal de fer diferents tipus de càlcul. Torno a remarcar i torno a indicar que és molt important retornar les tasques. És a dir, que quan nosaltres posem una avaluació, per exemple, aquí 15 sobre 30, aquesta tasca, això s'ha deixat com a esborrany i és important fer l'enviament a l'alumne per acabar el flux. Durant els pròxims videotutorials continuarem treballant tota aquesta secció de qualificacions per veure les possibilitats que existeixen. Això és tot. Fins la propera.